La muntanya catalana, de Josep Lluís Pons i Gallarza. Tollens a tastra caput. Pujada. Deixen la plana enrere i dins la vall, l'esgrogueïda fulla, entrem-ne trepitjant, dels bacs per la vorera, que el gotellar de les terreres mulla. Amunt, anem pujant. Les alberedes blanques, l'udoll de l'aigua de la font lluenta que al mig de l'herba naix, les conradisses tanques, la vinya al marge del torrent pendenta ja es veu tot allà baix. Aquí, llisars cendrosos, rocs davallats pel ronc de les tronades, botant pels rosegais, penyalars alterosos, guaitant per les cingleres esberlades, lo fons dels xaragais. Faigs esbrancats per terra, roures desarrelats que s'abalancen, a dalt dels enderrocs, i en els pics de la serra, les boires que s'apleguen i s'atansen, caragolant sos flocs. Sentiu la tramuntana, bronzí turons avall, cruixint les soques, l'aucellada espargint? Veis l'escuma llunyana i l'esquig del saltant sobre les roques, com s'enfonsa bullint? Lo caminal s'esborra, fins la petjada del pastor hi falta. La mort senya una creu. Sols per les timbes corre l'isard lleuger i les encletxes salta, clar l'ull i ferm lo peu. Amunt, los maigs rodolen, de les cairades serres desiguales, sota es veu l'escanall, les àligues que volen, dintre els núvols del cel ruïnant ses ales, ja es queden més avall. Sense escoltar l'oratge, sense tremolar el genoll a la vorera, del precipici a plom, arribem amb coratge. L'empitrada del front n'és la darrera. Gràcia a Déu, ja hi som. Dalt del cim. Muntanya de ma pàtria, salut, al fi respiro. L'immens espai m'avolta, l'encesa llum del sol. Les viles i les planes, als peus jaientes miro. Del món lliberta l'ànima, més alt extén son vol. Que sos palaus de marbre, castells de la riquesa, guerrers brandant les armes, vaixells que el mar relleu? L'obel de la calitja confon vostra grandesa. La torre més altívola, d'aquí ni sols sabeu. Aquí els gemecs no souen que el jorn de la venjança, ferida per lo aceptre, aixeca la ciutat. Ni sobre del patíbul sabeu la mà com llança, el poble espès que udola lo cap d'un rei tallat. Oh, fills de les muntanyes, vosaltres sou la mena que guarda vida i força per dar novella gent. Aquí de fe puríssima regala eterna vena, com riu que per les planes escampa d'olls d'argent. Lluitant amb l'os feréstec al fons d'una sa cova, havent sobre els abismes les cries del voltor, lo braç cobra delit, lo carn dona sang nova, llampeigs la neta vista, la galta viu color. Vosaltres parleu clara la llengua d'eixes terres, voltant a l'hivernada la llar amb quieta pau. Sabeu los noms dels arbres, dels camps i de les serres, la veu que a la donzella més tendra el pit escau. Les mares a les filles deixen a la memòria les dolces cantarelles per adormir els infants. Sabeu los vells dictats que n'ha perdut la història, de guerres i de monjos, de feres i gegants. Quan al matí la fosca de l'estelada trenca, de l'alba clarejanta lo raig primer de foc, pregau, agenollant-vos davant sa llum rogenca, per més que de campanes no arribi qui lo toc. Senzilla i vergonyosa, la forta jovenesa enyora si s'allunya les comes de sa vall. Acull els seus i a l'hoste, respecta la bellesa, i el front eixuga al vespre cansada del treball.
Coneix lo nom del rei sentit per veu llunyana. Jamai pujar l'escala volgué de son palau. Menyspreia l'envejada Mercè, sols li demana que el blat de ses marjades collir li deixa en pau. Més ai, si del reialme travessa per la valla, cremant llocs i vilatges la gent de l'estranger, davant de sabres nus i els raigs de la metralla, lo fill de la muntanya presenta el pit primer. Mireu-lo, dret i el tíbul sobre tallada penya. La mà al trabuc, aguaita com llop el xic anell. El caire de les timbes estreba l'espardenya i el vent sobre s'espatlla desplega el roig mantell. Migrats, fills de les viles, si n'heu perdut la saba, dels homes del Vesuvi, de l'Etna flamejant, d'aquells que amb sang turquesa tenyiren la mar blava, i plors, venjança i llàgrimes portaren a llevant. Veniu, sentint l'oreig de neus i pedregades, pujant amb greu fatiga les costes del desert, alè tindreu més ample, com dalt de les collades, a l'aspre cep de vinya rebrota el pàmpol verd. Llanceu eixa disfressa que us mena enganyadora, obriu com muntanyesos l'opit a l'amistat. L'orella de l'espia no escolta qui traïdora. Aquí es pot dir amb l'ànima benages, llibertat. Davallada. Vell horitzont, adeu, salvatge serra. Lo món a baix me crida. Tinc d'afrontar, peregrinant la terra, lo panteig de la vida. Flaire buscana que l'alem retornes, omple'm l'esperit ara. Cel esplendent que l'esperança em tornes, deixa'm mirar-te encara. Gai i remor del vent a la pineda, ressona entre la fulla, boira que sures per l'obaga freda, mon front cremós remulla. Aspres pendents que enfaredat ne miro, relliscant-te drecera, salveu-me el pas si conserós me giro, mirant cap endarrere. Quedeu més alts que jo, cinglers cendrosos, si us torna a veure enfora, l'orgull de vostres caps més alterosos he trepitjat una hora. Avall, ja en plen el fum de la taulera, les salzeredes blanques, i l'aigua del molí salta en bromera pels graons de les tanques. Darrere els caminals que giravolten, los turons despareixen, i els cantelluts penyals que els enrevolten, ses ombres defineixen. Verdejant els costers amb l'argelaga, confosa part la vinya, i daurada pel sol que ja s'apaga, planeja la campinya. Trist s'atura el meu pas, l'erma muntanya, com més de mi s'allunya, més se m'emporta el cor. Aquí és Espanya, allí dalt, Catalunya. Heu escoltat La muntanya catalana de Josep Lluís Pons i Gallarza.